Des de l'Ajuntament de Castelldaro, Platja d'Aro i S'Agaró reconeixem plenament els oficis i la seva recuperació com una necessitat d'actualitzar i de donar un espai formatiu precisament a joves, però també a persones que volen reconduir la seva perspectiva laboral cap a un indret laboral en què realment existeix una necessitat que ens traslladen les pròpies empreses i que alhora els propis professionals ens diuen que falta una massa que acompanyi a tota la transformació que està, diguéssim, succeint en aquest sector. Des de l'Ajuntament el que fem és precisament acompanyar aquestes transformacions a través de formacions puntuals, però també treballem en fundacions com és Armatèria, precisament per introduir els oficis i la professionalització en aquest àmbit dels artesans i de la recuperació dels oficis com una eina indispensable per això, per la formació d'alumnes que poden veure precisament en aquest espai una vida laboral en el mig llarg termini, però també per professionals en actius que poden reconduir les seves carreres cap a noves professions que realment ja tenen una sortida laboral.